L'entrenador d'handbol, Xesco Espar, l'atleta galerenc, Llorenç Sales o el director del circuit de Montmeló, Joan Fonseré. Aquests són només alguns dels ponents del primer Congrés d'Esport i Salut d'Amposta, que tindrà lloc el 13 i 14 d'abril. Un esdeveniment que pretén ser pol d'atracció per totes aquelles persones interessades en el món de l'esport en qualsevol de les seues vessants. Dos jornades que acolliran 5 conferències i 5 taules redones amb professionals. Es parlarà de rendiment, de salut, valors i psicomotricitat, però no només del que engloba l'alt rendiment, sinó també de l'esport amateur, escolar i federat. No poder promoure tot el que és la formació entorn al món de l'esport i nosaltres en aquest cas presentem un congrés que acaba sent molt, molt dinàmic i molt global perquè no ens centrem en una única àrea. Sí que és veritat que es toquen diferents temes com pot ser la gestió, valors, rendiment esportiu, temes d'educació física i psicomotricitat, hi ha també temes de psicologia, fisioteràpia, és un àmbit molt, molt global perquè tothom que pugui estar involucrat al món de l'esport se'n pugui sortir beneficiat. Una altra activitat serà la presentació dels treballs de fi de graus d'estudiants seguit al sistema Petxa-Cutxa, exposicions de 20 minuts amb el suport de 20 imatges. A més, per tal d'ampliar la formació dels professionals i dinamitzar el congrés, s'organitzaran 6 tallers de diverses temàtiques. D'altra banda, des de la regidoria d'Esports, volen ampliar el marc formatiu en la vessant esportiva, organitzant tallers i congressos de forma més periòdica. Ho fem en la voluntat de que els clubs i les entitats puguen participar d'alguna cosa aquí al territori, en aquest cas de la nostra ciutat, i que no s'hagin de desplaçar 200 quilòmetres, que és el que acostuma a passar en aquesta tipologia de congressos, i també en la voluntat de que d'aquelles persones que estan treballant també cada dia, com són els instituts, en aquest cas l'ITEC i l'escola universitària, ells també puguen participar i col·laborar d'aquest congrés. Fins al 28 de febrer el preu de l'entrada tindrà descompte de 50 euros per estudiants i de 65 per al públic en general. Després d'aquest període el preu s'incrementarà a 15 euros. I per tal d'enfatitzar la campanya impulsada ara fa un any per l'Ajuntament, l'esport on els valors guanyen, divendres hi haurà un acte previ amb la xerrada sobre aquesta iniciativa adreçada als centres educatius.